Vamos a comenzar un acto en unas circunstancias especiales. Se nos ha negado el uso del Consulado del Mar en La Lonja, como una muestra más de la afección a esta Santa Casa. Y por tanto estamos aquí, que estamos muy a gusto si no fuera por el calor. Pero a pesar de eso lo aguantaremos. Y va a tomar posesión, con un discurso de entrada, un nuevo académico electo, que dentro de poco tendremos ocasión de oírle, y con un tema que tiene mucho que ver con nuestras aspiraciones de siempre y de hoy, por supuesto, y tiene que ver con la reciente sentencia afortunada del Tribunal Supremo de España, que ha utilizado el sentido común, cosa que no es tan común, y recoge, afortunadamente, porque no hemos llegado al Tribunal Supremo nosotros, pero recoge aquel escrito que hace relativamente poco tiempo firmamos los 4 representantes de 4 instituciones valencianas centenarias, lo recuerdan ustedes, en el Salón del Consulado del Mar. Precisamente aquellos razonamientos que decíamos allí son los que utilizan precisamente con un lenguaje jurídico adecuado el Tribunal Supremo. Por tanto, vamos sin más dilación, pidiéndoles otra vez perdón por las circunstancias en las que nos hemos reunido del calor. Vamos a proceder ya a la entrada del nuevo académico electo que hoy pronunciará su discurso. Todos supongo que tienen ya el discurso y va a pronunciar sobre la lingüicitat del idioma valencià y la seva viabilitat futura. Y le contestará el ilustrísimo señor académico Emboro López Bermejo. Por favor, los 2 académicos que han ido a recoger a nuestro académico electo pueden pasar. Té la paraula el ilustrísimo señor Óscar Rueda Pitaque para pronunciar su discurso de ingreso en esta Real Acadèmia de Cultura Valenciana. Avui me correspon l'honra de rebre la medalla que deixa vacant en Joan Lladró Dols i la va posseir entre el 19 de febrer de 1997 i la seva mort ocorreguda el 16 de desembre de 2017. En Joan fon el major dels 3 germans, junt a José i Vicente, artífex de la firma de ceràmica Lladró, que des de fa dècades és sinònim de lux i distinció en tot el món. Format en l'Escola d'Arts i Oficis de Sant Carles, Joan Lladró posà en marxa el seu primer taller de ceràmica als 25 anys en Almàssera, la seva localitat natal. En 1959, l'èxit de l'empresa motivaria el seu trasllat a la localitat veïna de Tavernes Blanques. L'empresa iniciaria en les següents dècades una ambiciosa expansió internacional que dugué la firma als 5 continents. El seu bon fer empresarial fou reconegut a nivell personal en abundants guardons. Fou conseller i fundador d'Antena 3, conseller de diverses entitats bancàries i vicepresident del Banc de València, entre uns altres càrrecs. També vicepresident de la Cambra de Comerç, Indústria i Navegació de València. Però Joan Lladró, a més de tot això, dugué el nom de València per tot el planeta. I bona mostra de que mai oblida els seus orígens és el seu irrepetible treball com a decà en aquesta real institució entre 2001 i 2007. Uns temps convulsos en els que aquesta entitat refermà els seus posicionaments científics sobre el nom, la naturalesa i la normativització de la llengua valenciana com a necessària conseqüència del compliment dels seus fins fundacionals. Com a orgullós atenatista, m'agradaria també recordar així que Lladró fou membre de la Junta de Govern de l'Horrat Penar, la centenària entitat valencianista que és mare i senya d'identitat del moviment cívic i cultural valencià.
I tot i aquest treball cívic i cultural li fon reconegut a Joan Lladró en 2007, quan rebé l'insígnia d'or de l'Associació Cultural Amics de la Real Acadèmia per la seva excel·lent trajectòria valencianista i per tota una vida dedicat a defendre la llengua, cultura i personalitat valencianes. Lladró posà passió, talent, creativitat i sentit visionari en les seues empreses. Treballà sense descans per complir els seus ensomis i fon un autèntic mecenes de la cultura valenciana. En Joan Lladró Tols és un exemple en majúscules per a tots els que humilment havem de prendre el testit del seu titànic treball per i per a València, per i per a la llengua valenciana. I esta última, la llengua valenciana, és la que protagonitzarà el present discurs, un discurs que girarà entorn al meu camp preferent d'investigació i docència dins de l'àmbit cultural valencià. El concepte de lingüicitat, que usem en el títol d'esta comunicació, és un neologisme útil per a denotar la consideració d'una varietat lingüística determinada com a llengua o idioma independent, tal com defineix el Diccionari General de la Llengua Valenciana. D'esta manera, reconèixer la lingüicitat d'una varietat lingüística equival a constatar la seva condició de llengua clarament individualitzada i la seva no subordinació a una altra varietat. Aquesta subordinació lingüística se manifesta en els usos sociològics dels parlants i pot donar-se per dos mecanismes. Per una banda, pot produir-se una paulatina reducció de les situacions d'ús de la varietat lingüística minoritzada que es consideren acceptables a nivell social, de tal manera que aplegui a considerar-se impròpia la seva utilització en àmbits com ara l'ensenyança, els mitjans de comunicació o els usos administratius o inclús la seva manifestació escrita. Aquesta situació de desequilibri d'usos entre dues llengües en contacte, comunament coneguda en lingüística com a diglòssia, seria el motiu pel qual, especialment en el segle XIX, les llengües espanyoles diferents del castellà, com el valencià, el gallec, el basc, el mallorquí o el català, eren considerades a sovint dialectes, no perquè des d'un punt de vista estructural no constituïren còdics en una evident diferenciació, sinó perquè des d'un punt de vista sociolingüístic existia un prejudici social de que no resultaven aptes per als usos formals. Però el dilema és encara més complicat. En la majoria d'aquests casos, aquestes varietats lingüístiques també són someses a controvèrsies sobre la seva consideració no com a llengües autònomes, sinó com a dialectes dependents d'una altra llengua pròxima, en totes les conseqüències pràctiques que aquesta consideració implicaria. Seria el cas del valencià respecte al català, del gallec respecte al portuguès, del català respecte al provençal i del napolità o el sicilià respecte a l'italià. Aquesta dependència dialectal, pels qui la defenen, no es presentaria com resultat d'una situació més de subordinació lingüística entre dues varietats, sinó que se tractaria, supostament, en aquest cas, seguint la seva terminologia, d'una espècie de fet científic, objectiu, indiscutible, que inclús contra la percepció dels propis parlants de la varietat vindria demostrat per uns criteris empírics supostament irrefutables. Però la realitat és que el concepte de diglòssia, partint de l'original definició de Ferguson en 1959, no necessita entrar en disquisicions sobre si les varietats en competència són llengua o dialecte. La diglòssia sempre està lligada a un procés sociològic en el que dins d'una comunitat lingüística determinada, una varietat lingüística considerada alta socialment, A, se superpon a una varietat lingüística nativa considerada baixa socialment, B, la qual va perdent en el temps el seu ús social fins a poder inclús desaparèixer, completament substituïda per la varietat A. I això en independència de la consideració d'aquestes varietats bé com a llengua A i com a llengua B, i en aquest cas parlarien d'exodiglòssia, o bé com a llengua A i dialecte B, i en aquest cas parlarien d'endodiglòssia. Niñoles, en 1969, fou el primer que aplicà el concepte de diglòssia a la situació del valencià, identificant el castellà com a llengua alta A i el valencià com a llengua baixa B, referint-se a la situació que, incipient en les classes aristocràtiques valencianes del segle XVI, se generalitzà a nivell social a partir del segle XIX i afectà inclús a la transmissió lingüística del valencià entre pares i fills, especialment a partir del segle XX en les grans ciutats valencianes. Aquesta teorització de Niñoles en aquell moment era pertinent, però per desgràcia aquestes deduccions traspassaren lo purament lingüístic per a entrar en el camp de lo ideològic, perquè realment costa de digerir que fora precisament ell, un valencià, qui tildara de recrudescència anacrònica l'única denominació històrica i popular, la de llengua valenciana,
que ha rebut de manera ininterrompuda el nostre idioma a través dels sigles. Donem recrudescència, efecte de prendre un nou increment, un mal físic o moral. És a dir, la llengua valenciana és un mal físic o moral anacrònic que pareix que ha de desaparèixer. Això és el que venia a dir el senyor Miñoles en aquest estudi Conflicte lingüístic valencià que molts de vostès coneixeran. Eixa condena, junt a la d'altres ideòlegs, ajudar a construir els fonaments d'una nova diglòssia que avui vivim en tot el seu desgraciat esplendor, la produïda per la subordinació lingüística del valencià front al català. Hauríem d'esperar a Lanuza en 1983 per a trobar una interpretació completa i rigorosa del conflicte lingüístic valencià, que ell descriurà ben expressivament en l'expressió trilingüisme bidiglòssic. Això és la convivència de tres llengües, el valencià, el castellà i el català, on a soles dos d'elles, el castellà i el català, tenen la consideració de varietat alta oculta. I en aquest context diglòssic hauríem preguntar-nos què entén realment la ciència com a llengua i com a dialecte, aquesta bella disputa, per a valorar fins a quin punt és important assegurar la lingüicitat de l'idioma valencià i la seva viabilitat futura com a llengua autònoma, viva i de prestigi, apta per a tots els usos socials. Però abans inclús que tot això hem de preguntar-nos en què consisteix realment aquest difús i sofrit concepte de ciència lingüística que alguns tant abanderen. Fins al segle XIX, els estudis lingüístics se plantejaven d'una manera fonamentalment prescriptiva. Se centraven en la definició de la manera correcta o acadèmica de parlar i escriure un idioma, donant a entendre la idea de que la parla devia quedar invariablement subordinada a la llengua escrita. En sigles anteriors, aquesta norma, més o manco explícita, venia marcar pel consensum eruditorum, el consens dels erudits, i es reflectia a través dels usos literaris i administratius corresponents. Però més enllà d'esta realitat antiga, les noves tendències de la lingüística, encapçalades per Saussure, veuen aquesta decimonònica visió prescriptiva com un enfocament inadequat si el que es pretén és una aproximació a la lingüística des d'un mètode estrictament científic. André Martinet, un dels fundadors de l'Associació Internacional de Lingüística, ho expressa clarament en 1980. Diu Martinet: la lingüística és l'estudi científic del llenguatge humà. Se diu que un estudi és científic quan se basa en l'observació de fets i s'absté de propondre una elecció entre estos fets en nom de certs principis estètics o morals. Científic s'opon a prescriptiu. En el cas de la lingüística, és particularment important enfatitzar la naturalesa científica i no prescriptiva de l'estudi. L'objecte d'esta ciència és una activitat humana. Existeix una gran tentació d'abandonar el camp de l'observació imparcial per a recomanar un determinat comportament. Però el lingüista contemporani simplement veu fets que deu anotar i explicar i s'abstindrà de prendre partit. El catedràtic de Lingüística General de la Universitat Autònoma de Madrid, Moreno Cabrera, és també meridianament clar al respecte. Si la moderna ciencia lingüística no apoya esta distinción entre formas correctas o buenas y formas incorrectas o malas de hablar, ¿de dónde surge pues este interés en tachar unas hablas de incultas o incorrectas? La idea de que el vulgo inculto habla mal ha sido difundida y alentada desde el poder político y educativo para facilitar que los hablantes de variedades lingüísticas no estándares las abandonen y se sumen a los modelos de habla considerados cultos. De esa manera se consigue a través de este prejuicio que el propio pueblo abandone sus formas de hablar de modo voluntario y contribuya a la destrucción de sus propias señas de identidad lingüística. Establecer que el habla que sigue la norma es la correcta va dirigido no tanto a ensalzar ideológicamente dicha habla, sino a marginar, estigmatizar y eliminar otras hablas que no se atienen a dicha norma. Y lo más grave es que se lava el cerebro a quienes hablan de otra manera para convencerles de que su forma de hablar es anormal e incorrecta y de que por convencimiento propio deben abandonarla y no transmitírsela a sus hijos. Hay que decirles, dijo Moreno Cabrera, a estas personas que desde un punto de vista objetivo y estrictamente lingüístico no hay nada que haga unas formas de hablar peores o menos dignas que otras. Queda claro que si establir una norma lingüística es una herramienta habitual, convenient, inclús necessària en qualsevol idioma contemporani, la ciència no pot prendre's com a excusa per a impondre un model que pretenga modificar substancialment o en un propòsit ideològic els usos lingüístics dels parlants. Com manifesta Ameca, quan les prescripcions contradiuen les pràctiques lingüístiques quotidianes, tendeixen a ser perjudicials
i a obstaculitzar l'adquisició de la llengua. La lingüista nord-americana Rosina Lippi Green anà encara més lluny en 1997 definint un model de subordinació lingüística que es materialitza quan a través d'un estàndard lingüístic supostament prestigiós que és impost per les institucionalistes dominants, se pretén d'avaluar les modalitats vernaculars que realment parla la població i inclús discriminar socialment els seus parlants. Este model està conformat per 8 arquetips que anem a repassar així breument. Primer, la mitificació de la llengua. Per als prescriptivistes, i literalment el model de Lippi Green, no es pot comprendre la suposta complexitat de l'idioma matern sense la guia d'un expert. Segon arquetip, reivindicar l'autoritat d'aquests suposts experts en el sentit de que s'ha de parlar com ho fem els que sabem perquè hem estudiat i sabem escriure. Tercer arquetip, generar informació errònia o prejuiciosa. Per als prescriptivistes, la gent no parla correctament. La varietat oficial és superior per raons històriques, estètiques o lògiques. Quart, la parla vernàcula, la que parla el poble, se trivialitza. Se califica d'entranyable, d'anar per casa, divertida, apta com a molt per a lo col·loquial, però no per a coses serioses. Quint, els poders dominants presenten com a exemples positius a d'aquells parlants que adopten el model lingüístic prestigiós. En paraules literals de Lippi Green, mira el que pots obtindre si veus la llum. Sext, se fan promeses explícites. Se trobarà el lloc de treball, les portes s'obriran per a qui mude el seu parlar i adopte la llengua prestigiosa i culta, i jo afisc te donaran subvencions. Però per als rebels que encara es resisteixen a aquesta subordinació idiomàtica venen els dos últims punts del model de Lippi Green que són els més aborronadors. Sèptim, els poders lingüísticament dominants llancen amenaces, ningú important te prendrà en sèrio, les portes se tancaran. I octau, els inconformistes en el prescriptivisme lingüístic són vilipendiats o marginats pel poder. En paraules literals altra volta de la lingüista nord-americana, mira que estúpids, arrogants, ignorants, desinformats, desviats o minoritaris són estos parlants. Clar, si bé estem completament segurs que Lippi Green no pensa ni per un moment en el cas valencià per a postular les seues tesis, la dramàtica veritat és que se li ajusta com a anell en dit. Encara està per realitzar un estudi rigorós dels milers de valenciaparlants materns que han suspès repetidament els exàmens oficials de valencià, o sigui que segons el poder lingüístic establit no saben parlar la seva llengua materna, mentre persones que no tenen el valencià com a primera llengua i que en ocasions inclús tenen dificultats per a usar-la de manera oral, superen sense massa dificultat aquesta classe de proves en haver adquirit directament una varietat artificialment prescrita com a culta pels autonomenats experts. Queda clar que la normativa o l'ortografia d'un idioma, per tant, pot qualificar-se de moltes maneres, però el que no pot ser és precisament científica, perquè no deixa de ser una pura convenció, un acord subjectiu, mesomancotàcit, sustentat en la tradició, condicionat per dinàmiques històriques, socials, polítiques, econòmiques, de la comunitat de parlants, però al cap i a la fi un acord entorn a com reflectir per escrit la llengua parlant. El problema ve quan aquesta acceptació per la part de la comunitat lingüística no es produeix. I apareix la controvèrsia entre la consciència sociolingüística dels parlants per un costat i per una altra banda la ideologia que defenen els promotors d'un model normatiu determinat. Això ocorre, per exemple, en Galícia, entre els partidaris de la norma galleguista oficial i la portuguesista no oficial però sí tolerada per les institucions públiques. En Noruega, entre els partidaris de la norma dinamarquista i els de la norueguista, les dues oficials, o en València, entre els partidaris de la norma catalanista, avui oficial, i la norma valencianista, avui no oficial i, a més, expressament discriminada per les institucions públiques. Per a posicionar-nos correctament en aquest cas valencià, és important conèixer, ara que ja hem vist el que és la lingüística científica i la no científica, l'enfrontament dialèctic que tingué lloc entre el filòleg Lluís Fullana, que està presidint en el seu retrat este saló, coordinador del Consens Ortogràfic Valencià de 1914 i autor de la Gramàtica de la Llengua Valenciana de 1915 que edita esta real institució. Front al mestre d'escola Bernat Ortín, que fon l'autor d'una gramàtica valenciana en la que per primera volta s'aplicaven les normes de l'Institut d'Estudis Catalans al Valencià. Un enfrontament que se suscità pels artículos que baix la denominació de gramatologia valenciana publicà el filòleg de Denis Marfull en el diari Las Provincias en 1910. Donen-se compte.
de la següent afirmació d'Ortín, que posa ben de manifest el seu elitiste i antiquat concepte de la filologia. Dia Ortín, el vulgo ha de seguir al gramático i no el gramático al vulgo, diria Ortín. La resposta de Fullana es lúcida y rigorosa, y la vaig a llegir. Su afirmación es gratuita y falsa, puesto que la misión del gramático no es otra que reducir a reglas el lenguaje del pueblo. Ella gasta la palabra pueblo, no vulgo, en ese sentido despectivo de Ortín. Mientras este no se aparte de dichos principios, y entonces el gramático debe seguir al pueblo, y no a los caprichos y antojos del gramático. La gramática, como consecuencia de los adelantos en la lingüística, no es simplemente un arte, sino una verdadera ciencia, puesto que no se basa en reglas, sino en principios y leyes que rigen la vida evolutiva del lenguaje. Por lo tanto, esa definición, referencia a la que feia Ortín en la seva gramàtica, és incompleta e indigna de figurar en una gramàtica moderna. Per desgràcia, el dogmatisme i l'estil amenaçant i descalificador del catalanisme idiomàtic no cessa. En una carta escrita en 1936 a Carles Salvador per Josep Giner, filòleg que estudià la carrera a la Universitat de Barcelona i que fou, de fet, el principal impulsor del fabrisme en València, este recomanava a Salvador usar el dogmatisme per a defendre les seues postures normatives. Una tàctica i una terminologia gens coincidents en l'esperable des d'uns posicionaments filològics supostament científics i que mostra fins a quin punt la pretesa concòrdia ortogràfica que ens presenten estava també en aquella època lluny d'aconseguir-se. Dia Josep Giner, en aquesta carta. Crec que vos no hauríeu de discutir amb els enemics ni fer cas dels atacs ni de les objeccions. Heu d'exposar les normes idiomàtiques amb dogmatisme, sense entrar mai en discussions ni polèmiques amb ningú. Als fullanistes no els heu de combatre personalment. És millor que davant dels vostres poseu en clar les errades llurs, la incompetència, i ja propagaran els altres la vostra obra. Esta discussió i aquestes tensions entre les dues visions de la lingüística, la científica o descriptivista defesa per Fullana i el valencianisme idiomàtic i la acientífica o prescriptivista defesa per Ortín i el catalanisme idiomàtic continuen fins al dia d'avui en el territori valencià. Rode con rode, si rellegim l'obra gramatical de Fullana, comprovarem que la majoria de les seues conclusions continuen plenament vigents i són l'imprescindible base en la que sustenta la normativa valenciana contemporània. Una normativa dictada avui, com en aquell temps, per la Real Acadèmia de Cultura Valenciana i que contrasta en els afanys prescriptivistes de ser responsables administratius actuals que, per exemple, a través dels criteris lingüístics de l'administració de la Generalitat, que des de 2016 són obligatoris per a l'administració, transmeten una ideologia prescriptivista contrària a la valencianitat idiomàtica. A això les posarem un exemple, perquè tindran el discurs concret escrit. L'ús dels demostratius. D'acord amb aquests criteris oficials, que esmenen la plana a la mateixa ABL, diuen que en el registre formal escrit propi de l'administració usarem normalment les formes aquest i flexió i aquell i flexió. Això és el que diuen aquests criteris. Bé, en aquests criteris se pretén no sols modificar el règim sintàctic de 3 graus de proximitat del valencià, este, eixe i aquell, per a fer-lo convergir al model de 2 graus del català, aquest i aquell, sinó eliminar les úniques formes vives en valencià vernàcul actual, este i eixe i la flexió, registrades des dels primers testimonis escrits, però que la Generalitat pretén reduir i literalment a determinats discursos en què calga conservar la forma popular com ara un judici del Tribunal de les Aigües. Este alienador model lingüístic oficial, en el que siga diglòssicament lo valencià a lo popular o incult i lo català a lo formal o cult, no pareix trobar oposició i sí acrític recolzament en una ABL no a sols ignorar per tots en les seues recomanacions, sinó inclús suplantar en les seues teòriques funcions normativitzadores. Una suplantació que admet en naturalitat la pròpia entitat, puix que en la seva mateixa pàgina web dona difusió al nou traductor informàtic Salt Usu, que està basat en eixos novedosos però ràncics criteris lingüístics de la Generalitat que són contraris a les recomanacions de la pròpia ABL i que s'han impost als funcionaris valencians. En definitiva, per a tancar aquesta part de la dissertació, tal com afirma Pinker, un pot triar obsessionar-se en les regles prescriptives, però aquestes no tenen més que veure en el llenguatge humà que el que els criteris per avaluar gats en una exposició de gats tenen que veure en la biologia dels mamífers.
Això no vol dir que nos convertim en uns anarquistes lingüístics, vol dir simplement, com indica Carmen Horno, que la gramática no está en los libros, sino en nuestros cerebros. Mi labor como lingüista no es hacer que se cumpla, sino descubrir cómo funciona. Y los hablantes nativos no podemos hablar mal, salvo enfermedad o despiste. Recapitulem. Partint del concepte de lingüicitat, de què implica aquesta condició de llengua quan s'aplica una varietat lingüística determinada i de la seva íntima relació amb la diglòssia, d'una manera prou més resumida que en el treball que tenen en les mans, havem desburgat el que la lingüística internacional considera verdaderament ciència, o sigui, la descripció rigorosa i sistemàtica de les realitzacions orals i escrites que realment utilitzen els parlants, i el que la lingüística internacional no considera ciència, que és la prescripció de bons i mals usos, la estigmatització d'usos considerats supostament corruptes, que és una paraula que s'agra moltíssim, o la subordinació d'unes varietats supostament informals baix el joc d'unes altres teòricament formals. Una volta posat de manifest que la ciència lingüística a nivell internacional va per camins absolutament contraris als que així en València marquen certs experts autoinvestits d'autoritat, hauríem tractar la controvèrsia entorn als conceptes de llengua i dialecte. En l'anàlisi d'esta qüestió, aplicat a la situació valenciana, són imprescindibles, entre altres, els treballs de la Luz Artuño, Ángeles Castelló, Lledó Cardona, Gómez Bayarri i López Verdejo, els quals, partint dels principals estudis acadèmics que en les últimes dècades s'han aproximat a la controvèrsia, han assentat les bases d'una sòlida argumentació científica sobre la lingüicitat del valencià. Remetent-los necessàriament a aquests estudis per a un anàlisi detallat, hem revisitat per al propòsit d'aquest discurs algunes propostes de definició de llengua i dialecte que a nivell internacional susciten acceptació i que a més resulten complementàries. Són les de Hudson, en 1980, Closs, en 1967, Stewart, 1968 i Monsorin, en 2001. Desafortunadament, el temps de què disposem per a aquesta dissertació és limitat, per lo que em permetran que l'argumentació tècnica quede per a la lectura del discurs que vostès ja tenen i que em centra en l'exposició d'una sèrie de conclusions. Primera conclusió. La llengua valenciana és, sense lloc al dubte, una varietat lingüística que presenta les 4 condicions de lingüicitat de Stewart: vitalitat, historicitat, autonomia i estandarització. En segon lloc, complix les 5 condicions de llengua separada de Monsorin, entre les que destaquen l'exigència social de versions lingüístiques pròpies en valencià, distintes en particular de les catalanes, l'autoconsciència lingüística no dialectal dels parlants valencians, com demostra la nostra història i diverses enquestes sociològiques actuals, que també s'arrepleguen en el llibre, i l'existència d'un lingüònim propi, d'un nom diferenciat per a la llengua pròpia que és des del segle XIV, de manera hegemònica i ininterrompuda entre el CNE i el Segura, el de llengua valenciana o idioma valencià. 3. Des del punt de vista de la teorització de Closs, la constitució històrica als últims 700 anys de diferents llengües Ausbau, en la seva terminologia, a lo llarg del continu lingüístic valencià, català, balear, aragonès o occità, explica l'existència actual en aquests territoris de llengües sociolingüísticament diferenciades, elaborades a partir de cada varietat lingüística vernàcula que funcionen de manera autònoma i que, si llegim literalment a Closs, se caracteritzen per diferències omnipresents que, encara que no necessàriament exclouen l'intel·ligibilitat mútua, fan que siga impossible tractar-les com una sola unitat. I precisament l'existència d'aquests models diferents, d'aquestes distintes llengües estàndard, és per a Hudson una bona raó per a poder establir una diferenciació entre varietats lingüístiques que són llengües, perquè disponen de 10 models, o sigui que es parlen i s'escriuen, i varietats lingüístiques que són dialectes perquè careixen d'aquests models i recorren diglòssicament al model d'una altra varietat pròxima com a referència culta. Varietats que se parlen però no s'escriuen, com alguns pretenen que ocorrega en el cas de València. Esta és la realitat que més clarament encara expon Moreno Cabrera en La dignidad de igualdad de las lenguas. Toda variedad, por poco extendida que esté, puede ser la base para la elaboración de lo que un grupo puede considerar una lengua normalizada o estandarizada. La oposición entre lengua y dialecto no es puramente lingüística, sino de carácter político. En nuestro país hay una polémica sobre si el valenciano es una lengua independiente del catalán o no. Erróneamente, las personas se dirigen a los lingüistas para zanjar la cuestión. Sin embargo,
La gramática no puede dictaminar si el valenciano ha de ser considerado como una lengua distinta o no. Ello dependerá de factores históricos, culturales, políticos y económicos de compleja y problemática interacción. El sueco, el noruego y el danés se pueden considerar desde el punto de vista estrictamente gramatical como variedades de la misma lengua, pero eso no ha impedido que a todos los efectos se traten en el mundo actual como tres lenguas diferentes. Lo mismo podría decirse del gallego y el portugués, del serbio y el croata, del macedonio y el búlgaro, del rumano y el moldavo o del hindi y el urdu. Es absolutamente claro, por consiguiente, que los lingüistas no pueden decidir si hay que considerar al valenciano como lengua o como variedad de lengua, puesto que cualquier variedad lingüística puede dar origen a una lengua estándar si la comunidad que quiere desarrollarla e impulsarla dispone de los medios para ello. Però de la mateixa manera, atenent a les senyes objectives que també podran llegir en el discurs, constatem que la lingüicitat del valencià, tan clara com pareix, està en perill. Pues tots els factors anteriors, d'una manera o d'una altra, estan sent atacats i erosionats per l'estratègia de l'annexionisme idiomàtic català, que compta en grans suports o com a mínim complicitats en el camp polític, acadèmic i econòmic de València i d'Espanya. Seguint la terminologia del lingüista gallec Enrique Monteagudo, membre de la Real Acadèmia Galega, podem afirmar i afirmem que la llengua valenciana està en este moment somesa a un procés d'assimilació lingüística. Un procés que Monteagudo defineix de la següent manera, tradueix del gallec. L'assimilació se dona quan una llengua o subsistema dominant A guanya terreny a costa d'un altre subordinat B. L'assimilació lingüística acostuma a produir-se en distints aspectes. La substitució o captació per part de A de parlants de B, que pot rematar en la definitiva aniquilació o extinció d'este. O l'hibridació de l'idioma dominat pel dominant, el que provoca la reducció de la distància interlingüística i pot desembocar en la dialectalització de la llengua dominant. Així, el valencià pot veure's assimilat fins a la seva completa desaparició en dos sentits diferents. Per una part, la disminució social del percentatge de valencià parlants, fonamentalment, per desgràcia, pel trencament de la transmissió lingüística entre pares que parlen valencià i fills que mai arriben a parlar-lo. Avui es troba ralentitzat, afortunadament, però no neutralitzat del tot. I dos, la hibridació de l'idioma dominat pel dominant, reduint, com diu Monteagudo, la distància interlingüística entre les dues varietats i desembocant en la dialectalització de la llengua dominant fins a perdre la seva lingüicitat, com així està ocorrent en el procés d'annexió lingüística del valencià pel català. Però front a aquesta gens falaguera realitat per la futura llengua valenciana, cal plantejar-se estratègies de reafirmació lingüística. Com també diu Monteagudo, inversament, la reafirmació es dona quan l'idioma subordinat recupera terreny front a l'antic idioma dominant, bé per recuperació de parlants d'este, bé per regeneració lingüística que li permeta marcar distàncies respecte a l'idioma dominant. En aquesta estratègia de reafirmació, junt a la construcció d'un bilingüisme equilibrat entre valencià i castellà, que faci superar aquesta passada situació de decadència que venia patint el nostre idioma, i junt a aquesta recuperació de l'autoestima dels valenciaparlants i la transmissió lingüística entre generacions, ocupa en el nostre cas un lloc central la fixació definitiva d'un model de llengua clarament caracteritzat com a valencià. Una varietat estàndard oral i escrita estrictament valenciana que, com suggereix Monteagudo, sense artificis però sense complexos, permeta marcar distàncies respecte a l'idioma dominant, alhora que s'acosta a la parla real i viva, servint així com a referència de prestigi per a tota la comunitat de parlants a través del seu ús com a llengua vehicular en tots els nivells. Clar, vol dir això que a fi de comptes haurem de prescriure una manera de parlar i d'escriure valencià? I si la resposta és afirmativa, no estarem cometent una contradicció respecte al propòsit que ens havem marcat, respecte a que només la lingüística descriptiva és científica. La resposta pensem que és que no hi haurà contradicció, però sempre que el lingüista que es posi mans a l'obra en la construcció d'aquesta norma lingüística tinga la humilitat suficient per a reconèixer quina és la seva concepció identitària i quin és el seu propòsit ideològic. O sigui, explicitar si es vol elevar a categoria de norma el que és essencialment normal en les parles valencianes que es volen estandarditzar, o si per contra no importa el que parla realment la gent, sinó una necessitat ideològica d'impondre un estàndard foraster basat en parles d'una altra zona geogràfica
en un interès unificador de varietats lingüístiques diferents com a pas previ per a la unificació a nivell cultural i polític. D'esta manera, la primera tria que se nos planteja en esta lluita per la lingüicitat del valencià està entre prendre com a referència per a l'estàndard exclusivament les variants vernaculars valencianes, com fem en la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, o per contra unes altres varietats que no són valencianes, com fan l'ABL i l'Institut d'Estudis Catalans, quan pretenen aplicar el seu model al valencià. La segona tria està en les fonts d'inspiració d'aquest academicisme normativitzador. Un academicisme que, en el cas de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, se troba en les antípodes d'aquesta espècie d'infal·libilitat dogmàtica que caracteritza el catalanisme idiomàtic i ben lluny també de les fal·làcies en les que sustenten habitualment els seus arguments. En tercer lloc, s'ha de valorar també la tria dels mitjos per aconseguir els fins desitjats. Perquè la visió del nostre valencianisme idiomàtic, a diferència d'uns altres, no postula la defensa de la llengua valenciana des de la imposició, sinó des de la promoció, la motivació i el convenciment dels parlants, com a valors necessaris en un marc de respecte dels drets lingüístics individuals i col·lectius de tots. D'esta manera, podem afirmar i afirmem que l'estàndard de la Real Acadèmia és el més adequat per a preservar la lingüicitat del nostre idioma i ho és per tres motius. Primer, perquè forja un model tant descriptiu de la parla vernacular valenciana com ho permet la seva practicitat com a ferramenta de comunicació estàndard, sense condenar les poc numeroses variacions dialectals internes de la llengua valenciana que puguen divergir de les més esteses. En segon lloc, assegura una codificació equilibrada que respecta la tradició ortogràfica, fonològica i lèxica de la llengua valenciana clàssica sense caure en l'arcaïsme o el recarregament artificiós, i alhora protegeix les principals característiques lingüístiques diferencials del valencià respecte a les demés llengües veïnes i especialment les de la nostra família lingüística, ajudant a percebre la nostra personalitat idiomàtica en el concert de les llengües d'Espanya, d'Europa i del món. I en tercer lloc, probablement el més important de tot, fomenta l'ús, la confiança i l'autoestima del parlant en la seva varietat pròpia en lloc del dubte i la minusvaloració de les formes vernacles. És de veres que existeixen uns altres models normatius, però el problema d'aquests models no és a soles aquest rebutjable prescriptivisme dogmàtic i anticientífic que practica el catalanisme lingüístic. És també constatar que la unitat de les llengües valenciana i catalana, en la pràctica subordinar diglòssicament un dialecte valencià a una llengua catalana, que es presenta com a estratègia innocent i altruista per a salvar una llengua en regressió com la nostra, a més de no ser útil per a la recuperació de l'idioma, de no respondre al legítim sentiment majoritari del poble valencià i de contradir la nostra història lingüística, amaga unes altres motivacions ideològiques que són les que el justifiquen realment. Fixem-nos bé, ja en aquesta última part de la dissertació, en la kafkiana i inacceptable situació actual. En el context d'avui, autors o associacions culturals valencianes que utilitzen el català oriental més curt trobaran obertes totes les portes oficials de les ajudes públiques valencianes per estar supostament fomentant l'ús de la nostra llengua. Per un llibre en perfecte valencià seguint les nostres tradicionals normes del Puig, les normes de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, o una entitat cultural que utilitzi aquesta normativa en el seu funcionament quotidià, potser no reben ninguna ajuda oficial. Baix un argument demolidor, perquè així no mana una llei autonòmica. I això encara que la Constitució, com a norma fonamental de l'Estat, protegeix la llibertat d'expressió i de creació literària. I encara que la Declaració Universal dels Drets Lingüístics, en el seu artícul 9, afirma que tota comunitat lingüística té dret a codificar, estandarditzar, preservar, desenrotllar i promoure el seu sistema lingüístic sense interferències induïdes o forçades. I això, senyores i senyors, és la nefasta realitat que devem canviar d'una volta per totes. Tot hauria de ser més senzill. Aquesta facilitat de comunicació entre valencians i catalans, si fos realment intrínseca a les nostres respectives varietats, no hauria forçar-se a través de normatives, d'estàndards o de càstigs ideològics o polítics, perquè aquest fenomen natural, entre cometes, pot ocórrer d'igual a igual i en la major de les concòrdies entre gallecs i portuguesos, entre els pobles escandinaus,
sense que implique una unificació de les codificacions lingüístiques respectives ni la subordinació de totes aquestes varietats baix el comandament d'una varietat concreta que s'autoritzeix de manera oportunista com a varietat hegemònica de tot el conjunt, com a precursora d'una unificació, o millor dit, una annexió a nivell cultural i polític. Vaig acabant. En aquest moment crític per a la lingüicitat del valencià, que és tant com dir per a la seva supervivència futura, és just recordar la valentia i l'honestitat d'aquells homes del passat que, com Lluís Fullan a principis del segle XX, com Xavier Casp i Miquel Adler en les dècades centrals i finals del mateix segle, i tots ells des d'esta real institució, pensaren per un moment que era possible fer compatible una germanor entre els idiomes de la nostra família lingüística i la protecció de la nostra personalitat lingüística valenciana. Però tots ells se donaren compte de la realitat en un moment donat de sa vida i ho reconegueren públicament. No podia haver germanor si no hi havia un reconeixement explícit i efectiu de la no subordinació de la llengua valenciana a la llengua catalana. Per desgràcia, ells, com tants altres, a causa d'aquest posicionament clar, patiren el descrèdit planificat i els intents coercitius de la política i els diners per capgirar-los, com Lippi Green ha descrit en el seu model de subordinació. Però ull, també sofriren la irresistible pulsió del valencià mig per la divisió interna, per la discussió bizantina, per l'anarquia, per l'atac caïnita, per la passivitat, per les excentricitats, per l'individualisme, per la incomprensió, per la falta d'organització front a l'adversari ideològic. I el temps, senyores i senyors, corre en contra de nosaltres. Isca que no tornem a caure per tercera volta en el mateix error, perquè probablement no torna a haver una altra oportunitat. Isca que tots aquells que per damunt de les legítimes diferències creem en la necessitat de vehicular una llengua valenciana autònoma en un model estàndard propi, com a projecció de la nostra identitat individual i col·lectiva com a valencians, salvem les nostres diferències en generositat i pragmatisme. Si és que volem que, com ens proponíem al principi, l'idioma valencià tingui una viabilitat futura com a llengua viva i de prestigi, apta per a tots els usos socials. Al remat, el futur de la llengua valenciana està en mans dels propis valencians. L'única evidència és que la llengua valenciana serà el que els valencians vulguem que siga. I en el punt final d'esta dissertació, recordaré l'argumentació de la lingüista russa Nina Neskovskaya, que trobaran també en el discurs escrit. El seu argument és tan simple com clarificador. Diu així: si el col·lectiu de parlants considera que el seu llenguatge natiu és un idioma separat, diferent dels idiomes de tots els veïns, en aquest cas el que parla este col·lectiu és un idioma independent i separat. Respectant els drets humans, este punt de vista deu ser acceptat per lingüistes i polítics. Així, pues, a d'aixos lingüistes i a d'aixos polítics me dirigisc i m'encomano. Perquè, com diu el proverbi basc, i se n'adu en ac i se n'adu. Lo que té nom existeix. I la llengua valenciana, a pesar de tot i de tots, té nom i existeix. Moltes gràcies per la seva atenció. Va a contestarle el académic de número de esta Real Casa, il·lustríssim senyor Empor López Verdejo. Té la paraula. És per a mi una gran satisfacció contestar al discurs del nou acadèmic Òscar Rueda Milà. Evidentment, en les accepcions de respondre o correspondre que té el verb contestar i no en les de replicar o contradir. Això no seria possible ara ja sí, perquè per a aquells de vostès que no sàpien per desconeixement les entranyes d'esta i unes altres acadèmies, els discursos dels nous acadèmics han d'obtindre el ben vist de dos acadèmics de número comissionats per la Junta General, coneixedors del tema tractat en ells, que han d'emetre un informe aprovant el discurs d'ingrés. Estos dos acadèmics se denominen en l'argot acadèmic censors, paraula que té accepcions positives a banda de les més populars que implica prohibició. A més, és en costum que la Junta General designe a un dels dos comissionats o censors per a que responga al discurs d'ingrés.
En aquesta ocasió, els dos censors havem sigut l'acadèmic Saverio Ballester i un servidor, que he sigut designat al mateix temps per a contestar el discurs. Vol dir això que es coarta, restringeix o limita la llibertat d'expressió dels nous acadèmics? No, rotundament no. El nou acadèmic té llibertat d'articular i manifestar les seves opinions, idees i el seu discurs sense por a la censura, perquè en el món acadèmic la funció del censor és la que defineix el diccionari general, és dir, la persona encarregada de vetllar per l'observància dels estatuts, reglaments i acords d'una acadèmia, societat, entitat i institució. En aquesta real institució tots tenen cabuda i llibertat d'expressió. Ara bé, com és lògic, per a formar part d'ella s'han d'observar, és dir, guardar o seguir d'un mode exacte el que està prescrit pels seus estatuts, que en el nostre cas diuen en el seu artícul 2 que l'objectiu de la Real Acadèmia és l'investigació, coneixement, foment i promoció de la cultura, així com la defensa dels valors i senyes d'identitat del poble valencià. És dir que, a banda dels currículums dels futurs acadèmics, se requereix un compromís en la cultura valenciana i la defensa de les nostres senyes d'identitat. Perquè aquesta Real Acadèmia, no ho oblidem, és de cultura valenciana, sense oblidar que dins de la cultura hi ha moltes disciplines. Per això la nostra acadèmia compta en moltes seccions que estudien distints aspectes de la cultura. No seria coherent que els nous acadèmics, coneixedors dels acords presos en matèria cultural o lingüística per aquesta real institució, acceptaren formar part d'ella si no estan d'acord en ells. I seria poc honest ingressar en l'acadèmia en l'objectiu d'anul·lar aquests acords o canviar els fins fundacionals. I com no m'agrada mossegar-me la llengua i com a director de la secció de Llengua i Literatura Valencianes, a hores d'ara, esta casa vull recordar que la normativa ortogràfica en esta casa i gramatical i lèxica, la de la Real Acadèmia, està aprovada per la seva Junta General. Qualsevol acadèmic pot discrepar d'ella, està en el seu dret, però com a acadèmic ha de respectar-la i respectar-la dins de la institució i sempre que actue com a acadèmic. Dit això, torne al cap primer per a dir que m'ompli de satisfacció l'ingrés de l'Òscar Rueda en esta real institució per molts i diversos motius. Supon i acord nova a la centenària institució que dona la benvinguda a un polifacètic nou acadèmic. El d'ara endavant il·lustríssim senyor Òscar Rueda, provinent de la Universitat Politècnica de València, és enginyer de camins, canals i ports, enginyer geòleg i enginyer tècnic d'obres públiques, especialista universitari en prevenció de riscs laborals, especialitat de seguretat en el treball, higiene industrial i ergonomia, i psicologia aplicada. A més de fer llavors d'assistència tècnica en l'Ajuntament de València i un extens currículum professional i laboral. A dia polifacètic perquè, a banda d'esta formació i especialització tècnica que acaba d'expondre i de la que jo personalment entenc ben poc, estic segur que enriquirà la nostra institució, Òscar Rueda ha demostrat complir en un requisit que tots els acadèmics han de tindre: el compromís de fomentar i promocionar la cultura valenciana defendent els valors i senyes d'identitat del poble valencià, com diuen els nostres estatuts. I a més té una formació i especialització lingüística i docent de la que així puc donar fe, d'esta sí puc donar fe. És expert universitari en competència professional per a l'ensenyança del valencià per la Universitat Politècnica de València. Gran ratpenatista, pues és professor en actiu de llengua valenciana en el Ratpenat i director de la seva secció de cursos de llengua i literatura valencianes des de 2013 fins avui. També ha impartit classes en la nostra Escola Superior d'Estudis Valencians. Compagina tot això en el seu treball com a editor, sent president fundador de Foment de les Lletres Valencianes i copropietari de l'editorial Oronella, que ha publicat més de 200 llibres en llengua valenciana. Completa el seu quefer editorial sent editor i membre del Consell de Redacció de la revista Lletra Faller. Òscar Rueda és un home inquiet i aqueferat, però metòdic i constant. Molts de vostès el coneixeran per la seva columna
en valencià en el diari Las Provincias i hauran llegit obres seues com Senyera Valenciana, símbol de llibertat, Té futur la normativa de l'idioma valencià, 100 reflexions valencianes o l'estudi de les falles i la llengua valenciana. Articulista, conferenciant, poeta satíric i ponent en jornades i congressos, sempre en temàtica valenciana, posseït la majoria dels premis que s'atorguen relacionats en el valencianisme. Profundament vinculat en el món cultural valencià, ocupa una vicepresidència de l'Horrat Penat, és secretari de l'Associació d'Escriptors en Llengua Valenciana, president fundador de l'Associació d'Estudis Fallers Casal Bernat i Baldoví, vicelloctenent general de l'insigne capítol de l'Almoina de Sant Jordi de Cavallers de Sender de la Ploma, etc. A més, Òscar Rueda no és nou en esta casa, pues és agregat col·laborador de la nostra secció de Llengua i Literatura Valencianes des de 2012. Des d'ella, fou coordinador de l'equip redactor de la nova gramàtica de la llengua valenciana, editada en 2015 per esta Real Acadèmia i l'Horrat Penat. Òscar no és filòleg, és enginyer i té el seu currículum professional que el fa digne de formar part d'esta acadèmia. Però entra, no es pot negar, pensant també en el gran treball que des de dins i fora de la institució ve realitzant per la llengua valenciana. Estudiós i bon coneixedor de l'idioma, ha captat el que en Xavier Cast denominava el pols de la llengua. Agarrar-li el pols a la llengua és saber cap a on va la llengua en la seva evolució, quines formes són més usuals i acceptables pels parlants i quines no, quines són més viables, generals, genuïnes i quines no. En estos anys, durant els que Òscar Rueda ha col·laborat en la secció de Llengua i Literatura Valencianes mentre realitzava distints treballs, he vist que ell li té agarrat el pols a la llengua, cosa que molts filòlegs titulats mai aconsegueixen i es perden entre regles, recomanacions o prescripcions absurdes que van contra la naturalesa de l'idioma, contra el pols de la llengua. El discurs d'ingrés de l'Òscar Rueda du un títol que per als neòfits pot resultar un tant enrevessat sobre la lingüicitat de l'idioma valencià i la seva viabilitat futura. En lingüística lingüicitat significa consideració d'una varietat lingüística determinada com a llengua o idioma independent, lo qual nos du a pensar que en el títol pot haver un pleonasme o reiteració, pues parlar d'idioma valencià explica ja lingüicitat del valencià. Evidentment, Òscar Rueda fa este ús d'una manera intencional, ja que el valencià, que ha sigut considerat com una llengua des dels seus orígens, pels propis i estranys, que té una literatura de prestigi internacional i que avui compta en un marc jurídic que el reconeix com a idioma, el nostre Estatut d'Autonomia, és qüestionat com a tal en certs àmbits acadèmics, la majoria ideologitzats i polititzats. És dir, se qüestiona la seva lingüicitat i qualsevol que argumente filològicament la seva condició de llengua és acusat d'acientífic, alhora que per interessos més polítics que científics neguen inclús la possibilitat de que el valencià tinga un estàndard lingüístic propi que reflectisca la realitat lingüística valenciana, perquè això va contra una imposta unitat de la llengua catalana, de la qual pretenen que el valencià siga una simple variant dialectal, no apta per a usos formals, els quals estan reservats per a la llengua, el català barceloní. Òscar Rueda mostra en este discurs tindre un gran coneixement de la bibliografia existent sobre el tema, perquè el cas valencià, com a llengua minoritària, en contacte amb les altres llengües més poderoses, que pateix un intent d'absorció per una altra, que ve patint un intent de ser dialectalitzar i subjugar una altra, no és un cas únic, sinó ben al contrari. És un cas habitual que s'ha donat i es dona entre unes altres regions de tot el món. Però per a fer-ho més comprensible, Òscar Rueda nos recorda els casos més pròxims quan diu seria el cas del valencià respecte al català, del gallec respecte al portuguès, del català respecte al provençal o occità i del napolità o el sicilià respecte a l'italià. De manera selectiva i sistemàtica, este discurs arreplega les teories dels primers especialistes internacionals en esta matèria, començant per Saussure, Ferguson, Fishman, Stewart, Martinet i, per què no, el nostre Lanuza,
i les aplicacions al cas valencià. La conclusió és que els defensors de la lingüicitat del valencià no som científics. Els nostres postulats tenen plena validesa científica i estan d'acord en les teories més prestigioses i acceptades per la lingüística i la sociolingüística internacional. No solament això, sinó que mostra com la supervivència futura del valencià no passa per la seva annexió a la llengua catalana, sinó per respectar el seu nom secular i dotar-lo d'una normativa lingüística que respecte la seva singularitat, alçant a la categoria de norma el que entre els parlars valencians és normal. D'esta manera, respectant la denominació històrica que durant sigles li havien donat els valencians a la nostra llengua i que no és una altra que la de valencià o llengua valenciana, i en un model de llengua descriptiu en el qual els parlants s'identifiquen, el futur del valencià té moltes més garanties d'èxit. Reconèixer la lingüicitat d'esta o aquella varietat lingüística equival a constatar la seva condició de llengua clarament individualitzada i, per tant, la seva no subordinació a una altra varietat lingüística. Aixina m'emprèn el discurs d'Òscar Rueda. Moltes són les cites que aporta, però voldria destacar-ne una del prestigiós lingüista André Martinet, fundador de l'Associació Internacional de Lingüística. La lingüística és l'estudi científic del llenguatge humà. Se diu que un estudi és científic quan se basa en l'observància de fets i s'absté de propondre una elecció entre estos fets en nom de certs principis estètics o morals. Per tant, científic s'opon a prescriptiu. I ara, si me permeten, anem a comparar-la, aquesta definició, en una dels criteris inspiradors de la gramàtica normativa de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. El criteri 2 diu: la convergència amb les solucions adoptades en els altres territoris que comparteixen la nostra llengua a fi de garantir-ne la cohesió pertinent. L'Acadèmia Valenciana de la Llengua observa els fets i no s'absté de propondre una solució o una elecció. Adopta entre estos aquells que serveixen per a un principi, garantir-ne la cohesió, que ells consideren pertinent. És dir, que segons indica Martinet, lo de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua no és un estudi científic i, no obstant, és l'entitat que per llei té la capacitat normativa del valencià. Martinet afirma: l'objecte d'esta ciència, la lingüística, és una activitat humana. Existeix una gran tentació d'abandonar el camp de l'observació imparcial per a recomanar un determinat comportament, no anotar el que realment se diu, sinó dictar què s'ha de dir. Esta és una de les moltes conclusions a les que podem aplegar seguint el discurs que avui ha sigut llegit. Òscar Rueda deixa en evidència a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua usant les paraules del gran lingüista Martinet, pues l'Acadèmia Valenciana de la Llengua no fa lingüística, no fa ciència, ja que selecciona entre els fets en busca d'un principi, una forçosa convergència entre llengües. L'Acadèmia Valenciana de la Llengua cau en la tentació de recomanar, segons uns interessos, no anota el que realment se diu, sinó que dicta el que s'ha de dir. Vaig a resumir perquè estic realment sufocant i veig que tots vostès també. Òscar Rueda ha llegit una versió resumida del discurs, però jo els convido a llegir-lo en deteniment per a trobar totes les cites que arreplega i que venen a donar raó a la postura que sobre el valencià ha mantingut sempre esta real casa. Òscar mostra la lingüicitat del valencià perquè el valencià, segons la lingüística moderna, compleix tots els requisits per a ser considerat una llengua, o millor dit, per a seguir sent considerat una llengua com ho era quan no existien els intents d'assimilació o d'annexionisme idiomàtic, cultural i identitari català. Donem la benvinguda a l'il·lustríssim senyor Òscar Rueda Pitarque, agraint el seu interessant i aclaridor discurs, convençuts de que tant en el seu camp professional com a editor i com a estudiós i defensor de la llengua valenciana donarà un bon servici a d'esta Real Acadèmia de Cultura Valenciana. Moltes gràcies.
En Josep Aparicio Pérez, secretari de la Real Academia de Cultura Valenciana, certifica que en la Junta General Ordinaria de la Real Academia, celebrada el dia 26 de setembre de l'any 2019, fon elegit acadèmic de número l'il·lustríssim senyor en Òscar Rueda i Pitarque. Ocupa la plaça vacant de l'excel·lentíssim senyor en Joan Lladró Dols i li pertoca la medalla número 30. València, a 23 de juny de 2020. Posición de académico numerario, le voy a hacer entrega de la medalla de esta Real Academia. Moltes gràcies. Esperaré fer tot el que estigui al meu guardar per a col·laborar en aquesta gran institució. Un gran agraïment i una responsabilitat. Moltíssimes gràcies a tots per fer.